Esquerra Republicana creiem que hi ha un ampli consens de país, un ampli consens de país per aconseguir dos objectius. El primer objectiu és reconèixer la legitimitat del president Puigdemont a Brussel·les. I el segon objectiu és formar, alhora, un govern efectiu a Catalunya que posi fi al govern del PP. Hem de poder recuperar la Generalitat per poder avançar. Si no, no avançarem. I hem de dotar de reconeixement al president Puigdemont al mateix moment, a Brussel·les. És reconeixement i operativitat, perquè aquest acord sigui sòlid i ferm, ha d'incloure un debat d'investidura, un acord d'investidura efectiva, ha d'incloure la legitimitat del president Puigdemont a Brussel·les, ha d'incloure un pla de legislatura, tant al Parlament com al govern, amb un pla de govern, i ha d'incloure un acord de govern.